o mola proprio lui prima. Per me la vale adesso. Siamo già tutti. Per far parlare a un compagno? No, no, ti ho sciolto dall'altra banda. Non sembra un body part qui, è strano. Ho pigliato il franco e ho detto pigliare la volo per la cosa, cazzo. Non c'è versi, Un dei tuoi. No, con la scala, grazie. Al franco, vale. C'è versi. Sì, sta meno. Sì, totalmente. Scappa alfa? Sì, qui da forse, sì. Capital, has hecho un puto capcanteo, siempre igual. Pero es que yo me debía de esta guerra, tío. Mira, joder, pues es que... Pero tío, ¿qué? Pots mirar, collons, y que a més, que t'has hagut d'anar a buscar. Pues yo la veritat vista sense voler. Pues que ara, mira... Jo vull tocar la B per saber el que agafo, tío. Es que si no jo... Es que fes un cop d'ull a la cantonada, tío, ja està. O salta ja amb la B apretada, per si de cas. Fes el que vulguis, però no et pot passar això més. Tio, és que l'agafava sobrat, els hem matat a tots, i et passa sempre, tio. No, sobrat tampoc perquè he fet això i ja m'han caigut bales de donar res. Ah, però hagués estigat enrere de l'agafa. Sí, sí. I el mal hagués pogut posar. Perdem aquesta, per favor. Va, som dos. Cuidado por patio. Aunque el vídeo está la ganando. Se me llena nada. Manqui por Franco. Oh, mierda. Y no morí él, tío. Compos no morí él. Vale, joder. Dos por Franco. Overshield inbound. 8 segundos para el sobrescudo. Venga, Manqui, los pillas. Buah, vale, un tío a la columna d'alfa, tocadíssim. He mort, està entrant un per la d'això i s'hauria d'anar al sobrescut, s'hauria d'anar al sobrescut. Se l'heu matat en 5 segons. Merda. Ja, ja, que l'hem jodido. Bueno. Bona granada, esa. El sobrescut ja no és sobrescut. De fet, ara morirà, segurament. No? Uf! Sí. Poli... El de l'alba està rebentadíssim. 100 llegendes de sniper, nois. Soy Laurea. Okay. Oh, que bona. Bona granada, Capcat. Molt bona granada. Però aquest fora tens un tocadíssim davant. No, a veure, no és normal. Joder, sóc supermal. Aquesta batalla podia guanyar entre sobres aquí. Vente para hacer gracia, gordo. Sabés, eh? Bueno, ens havia quedat clar quan lo de... No te preocupis. Està disparant des dels ninos. Ole, des de Nest. Buah, dos, tios. Jo ara ja no mato ningú. Aquí l'hauria d'haver tirat si hagués pogut. És que no m'ha donat temps, jo, quan... L'he trobat amb una explosió de granada a la boca. Detrás, Capcat, detrás, detrás. Sí, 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 m'estic pirant per allà amb si són tan tontos d'agafar-la. Merda, està tocadíssim. Hòstia, ara estava d'empenya. Merda, portava d'empenya. Li hauria d'empès una altra manera. Estan tocadíssims, eh? Oh, la bola super tocada, joder. Hòstia, no s'ha mort ni uno, eh? Estic ara és una Vergil. Venga, Mangui detrás, Mangui detrás. Em poso l'Overshield, os jodéis. Venga, vaig cap allà. Venga, va. Venga, va. Tinc penya darrere. Dos tios darrere, pel jardí. Estan just a l'Overshield. Allà ja no ve. Vale, ningú està mirant a... Sí, l'Aureas, vale. Està mirant a... Estoy, estoy, sí. Vale, eren dos tios pel Franco. I otro por B. Un tio per sota el pont. Túnel. Aquest, aquest ja està. I aquest també. Cabrón! Què queda? Un escopetazo i una hostia no mata?
Oh, super topado. Vamos. Garda, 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 garda. Ha quedat a dins la bola, tio. Epa, i no m'he carregat. Su puta madre, m'han carregat. Sí, perquè s'ha de tirar, s'ha de tirar. Sí, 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 l'he tirat, aquest és el problema, l'he tirat. Cap cap d'angle. Tocadíssim, cap que te'n trobes tocadíssim. Uf, s'ha anat a la garba. Ui, aquesta anat a fullar. Sí, sí. Estic fora de combat. Tinc un tio darrere. Tienes una arriba en el puente. Uf, tio, estoy ara pa, vamos. Us he marcat dos. Hòstia! Vale, heu d'intentar pillar-la, eh? Que si no farà reset... No, déjame pa. No, moriré. Ah, merda. Jo la baix, vale. Bé. Però bueno, ara són 8 segundos, hay que correr poco. Uah, fills de puta. Hòstia, és que... Sí, la bola, sí, si hace falta correr, se corre y da igual que mueras, pero la harías pa'lante, que es donde están ellos. No por esta última, pero en general. Hay un tío para Ninus. Vamos, sí. Me he cargado contra Franco. Ah, tío, aquí se ve una pila. Tío, jura, una carra de pena. No pasa nada. Voy a por el patio. Overshield. Han posat ells. Joder, me quedo con las patas sense trets. Overshield es para ells, els tens al darrere, Maguino. Maguino, no, no pillis la bola, que t'està disparant. Perquè no faci... No s'han ficat de 2 segons, ja disparen 20. Hauria d'haver disparat 2 contra 1, sí, 2... Clar. Se l'havien venit d'entrar. Haurem de fer el guanya. Sí, però no t'hi ha, ja saps. Hola! Mira al davant, tio. Esteu liant parda, eh? O sigui, no aneu tan encegats. Però per què parles en plural, tio? No, per una jugada que he vist i l'altra. Jo he caigut malament i ja està, no? Prefereixo per l'equip, que no assenyalar algú, i al final va per tots. Però quan dius que estem encegats, va jugant. No, no quiero morir. No. ¿Dónde estaba? No, por serio. Tienes dos ahí, cuidado. Le va a hacer para el mangui. No. Vol reset. No, tipo a cogerla. Arriba para el alto. Overseed, La puta. Joder, que rabbit. Oh, se l'han posat, tio. Ja que els he fet una... Ho has fet molt bé, la merda aquesta, ho has fet de puta mare. La idea era collonuda, passa que, mira. Sí, sí. Ha faltat un segon. A veure si el por plasmes. Vale, cap, que et surt ara un cap a tu. Què va agradar? Però jo, però... Vale, no l'haver si no és a veure si... Hòstia. Vale, he mort la bola. Vinga, m'he carregat el del costat. O sigui, que això... I l'altre? Només queda un, vinga, pilleu la bola, feu-te'ns res, un moment. El tinc jo aquí, el tinc a la porta, el tio. Gràcies, o... No, no, està bé, està bé. Cap que ha anat a buscar, el tio ha tirat enrere. Vale, venen per Overshield. Vaig basculant cap a l'altra banda. Sí, bascula, bascula. Què? Hòstia, el puto Franco. Aquí. Però con collo... Va fer cap, que t'ha fet cap, no, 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 no veo, no veo. Direcció contrària, direcció contrària, direcció contrària. Gira, para. Però on vas? Però on vas? Però on vas? Però on vas?
¿Qué pasa? ¿Qué pasa? O si solo tenía que darte la vuelta y estaba el Cuphead a tu lado. Venga, Tony, que estaban también en alfa. Vale, están en el Stohu. Vale, sí, aguanta ahí. Súbete o... ¡Hostia! ¡Venga! Sí, aquel tío... Joder, es que flipas, tío. Joder, a Malfranco, tío, los pilotas. Ahora sí que me piro para alfa, Sí, sí. Granadas a Nesta saco. ¡Hostia, me baja uno! Mangui, no tienes, tira una granada. No, hola. No queda barba. Hola, me ha fotido las... No, es que me ha hecho un trapa, básicamente. Ve. Mierda, han pillado para alfa. ¿No se ha enganchado esa bola? No se ha enganchado, no. Y tampoco se ha muerto, ¿sabes? O sea... Ya va, tío, tú. ¿En papá? ¿Qué tú granadas? Creo que nos tiran desde el túnel. Ya está. Sí, viene otro por el túnel. Tengo que tirar una carga. Y otro por B. ¡Oh! Un sniper. Un sniper, Rens. Tiro la bola. Bueno. 2 segundos. Vale, un tupper sniper. Tocadísimo. 4. Barrera, me cago en la puta. Bueno, me está pasando. Pero a mí no mata la bola, ¿no? 1. Bueno, que está femenino. Vas para B. Yo también. Vamos todos. A ver, yo me eché la brega de la bola. Me iba a quedar una pero en 0, Vale, una hora natal sniper Sagu, a que te llevo a cabra. Teo, yo bajo, vaya. Madre, me vas a tirar nada, hijos de puta. Sí, sí, ya está. Estoy tirando mi escapa alfa con otra bola, ¿no? Aquí, sí, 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 sí. Si os han cargado todos. Está al otro lado del túnel, ahí abajo. Vale, mate a su rascut. ¿Estaba de arena? No, no. Ah, vale. Tu rascut? Faig ajudar el cap, que també. Sí, però no puc entrar encara. Carba, porta de... Et quedes sol a sobrescut. Porto una altra. Està un toc, està un toc. I està aquí. O aquí a 3, si no es pilla el d'Oversil. Vale, perfecte. Uah. Ojo l'esquena, però. Sala nada. Molt bé. Que bé. Bona. Aquest d'Oversil ha valgut. Vamos. Sí. Amb si deixeu aquí, sí, sí, la pilleu la pilles que està aquí. Sí, la tinc. I el sniper ja està a l'esquerra. Venen pel pati de Bravo. Vale, i pel pati de Bravo també. Hosti, por Franco. El d'Alfa està rebotadíssim. No, no, va, cap a mi. Ve sortint pel túnel, Capcat. Sí, sí, vete, sí, vete. Et trobaràs uns sisos per aquí, o sigui, tira recte cap a Charlie, exacte. Tira. Ojo l'esquena ara. Hòstia, això, te la passo. Que bona. Perfecte. Vinga, granades al túnel, que fortin d'allà. Oh, no ha mort! Vinga, coño. Joder, del Franco, tio. L'obres ha mort, eh? Ojo, hem de continuar movent la bola de si pots, o tirar-la fora de si pots, o que sigui. Sí. Tenim gent allà, a la bola mateix. Tens un tio darrere, t'has sortit un tio darrere. Espera, intento, el de Charlie s'ha tocadíssim. Crec que és el millor. Vinga, aquesta bola. Ojo, Charlie, l'està deixant gent a l'esquena, Li ha fotut una granada a l'Aurias. Sí, se tira. Hòstia, no sabia que just pujava, tio. Joder, ho sento. Puja un Aurias, gira't Aurias. Però per si eres per ells. No em sents? La puta. La papilla. Ah, enganxeu-lo per l'esquena. Hòstia, que va, sí. Estava disparant a mi a una altra. A veure. Aurias, estic uns 2 metres darrere teu. Estan tocats. Però per aquí no podeu seguir entrant. Estan super tocats. Mangui. Està tocadíssim el que queda. Era aquest? Sí. No, hi ha altre, Mangui. No, hi ha un altre, pompon. Perdó. Vale, ara sí que ho hauríem de poder fer. Oh! Continuem disparant. Ei, però una companya tranquil·la, hòstia. No, és no. Hòstia, otro cap. Vale, estoy fora, que té l'escopeta, està, o sigui, està sniper, He pillat el Franco perquè no pillen ells. M'ho he de fer. Merda, està tocadíssimo. Bien. Sé que n'hi ha 3 aquí. Sí. Vale, Aurias, cap on estàs anant? No, Aurias, on vas? Ja, molt bé.
Estaban tirando granadas por ahí. Sí, sí, le han enchado. Oh, son tres. Lo que veía. Uy, uy. Enemy has the ball. Ball dropped. Venga. El tipi de perdonera. Vale, ya está. La entra. Vaya, vale, venga. Temps. ¿Se quema aquí? Sí, nada más. Ya ven antes a Sorscut. Venga. Per B també i per Franco també. 15 segons, nanos. Venga, 15 segons. Quina és la teva escapatòria? El pla escapatòria és que es quedem aquí 10 segons i no s'ha d'escapar. I s'acaba la partida i escapem. No marxis tant, ves cap a xat. Jo no piraria, va estar-se'n cap a ells. No, quédate en el fa. Vale, ya está. Joder. Venga. Veus? Ara escapem d'aquí. Això és com el Titanfall, el que passa que això ja no es veu. Ara posant la nau aquí dalt, saps? Crec que la primera ronda, la que ens han guanyat, crec que he matat en tota la ronda 3 paios, vale? He fet un 3, jo què sé. Sí, de fet has dit, no perdem aquesta, sisplau, i he vist els números i he dit, mamon, demanar quan donis, saps? Bueno, pues mira, jo el complet, jo he fet la meva. Quan pots demanar? Jo he fet la meva part, al final.